Santa Coloma de Gramenet mostra un any més el seu rebuig a la violència masclista. A motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones del passat 25 de novembre, la Regidoria de Polítiques d'Igualtat de Gènere de l'Ajuntament, en col·laboració amb diverses entitats colomenques, han programat diferents actes durant els propers dies a la ciutat. La plaça de la Vila n'ha estat una mostra. S'ha fet una actuació que ha omplert de paraigües oberts de color violeta a l'espai ubicat davant el consistori colomenc, una idea original del grup de dones Artemis de Santa Coloma. L'objectiu d'aquesta actuació ha estat treure al carrer de manera simbòlica la xacra social de la violència masclista, amb paraigües que junts conformaven el lema No a la violència contra les dones. La setmana estarà farcida d'actes en rebuig de la violència vers les dones, amb representacions teatrals, sessions informatives i xerrades. Destaca la presentació del protocol local per l'abordatge de la violència envers les dones del proper dimecres 28 a la Biblioteca Singuerlín Salvador Cabré i que comptarà amb la presència de l'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, i l'exdelegat del Govern per la Violència de Gènere, Miguel Lorente Acosta.